Avui us proposem unes maduixes del Maresme amb sucre de canya i vinagre de Mòdena. Necessitarem només aquests 3 ingredients: maduixes, vinagre i sucre. Les maduixes les rentarem a sota el raig d'aigua i després els hi retirem el peduncle a la part verda superior i les tallem en 4 i les anem posant en un bol. I escamparem per sobre el sucre de canya i seguidament el vinagre. Un cop tinguem aquests 2 ingredients, amb una cullereta amb cura barrejarem les maduixes per distribuir bé tots els sabors, el gust del dolç de la sucre, el del vinagre i el suc que deixaran anar les maduixes. Ho reservem a la nevera ben fresc fins al moment de servir i a gaudir. I no marxeu sense donar-nos un like i subscriure-us. Així rebeu un avís quan publiquem noves receptes i ajudeu a que el nostre canal creixi. Que vagi de gust!